Moltes gràcies. A continuació farem una lectura de cartes que han estat adreçades o que pertanyen a les mateixes preses exiliades o encausades. I començarem amb el Ramon, que ens ha demanat de pujar a compartir un escrit que ha escrit ell mateix i que tenia ganes de llegir-lo aquí per totes vosaltres. Carme, Carme Forcadell, Dolors Basa, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Anna Gabriel, Marta Rovira, trobem a faltar les vostres veus. Com ocells matiners que anuncien amb el seu cant l'arribada d'un nou dia, cants d'ocells lliures que alegren la nostra vida dels que tenen la sort de sentir-lo, cants d'ocells que volen anunciant la llibertat que per tothom desitgen. Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Marta Rovira, Anna Gabriel, buscant la llibertat de poder lliurement cantar, heu aixecat el vol a l'exili, a terres llunyanes. Heu anat lluny per denunciar per tot el món la injustícia de què sou víctimes. Carme Forcadell, Dolors Bases, vos han tancat. Vos han tancat a la presó sense judici, volen callar els vostres cants per la llibertat del vostre poble. Però no ho aconseguiran, perquè vos han convertit, sense desitjar-ho, en un símbol. Els vostres noms són història actual i futura, i el vostre poble sempre vos recordarà. Tornem a faltar el vostre somriure. El vostre front du la llum de l'esperança. El nostre cor plora la vostra absència. El nostre pensament sempre vos acompanya. Mai tantes persones deuen tant a tan poques. Que la pau sigui amb vosaltres. Vos estimem i us volem a casa. A continuació, la Maria i la Teresa ens llegiran fragments que les preses i exiliades han enviat. Fragment de la carta d'Anna Gabriel. Walter Benjamin deia que l'esperança se'ns concedeix només pel bé d'aquells que no la tenen. Nosaltres la tenim. Tenim l'obligació de tenir-la, perquè no tenim excusa. Perquè mai ningú ens va dir que les conquestes de les llibertats eren senzilles ni dolces. A cada embat, una resposta. A cada pregunta, una resposta. A cada amenaça, una esperança. A cada cop, una raó de més. Seguirem lluitant per allò que ens van proposar. Allò que ens van proposar és també denunciar les persecucions injustes. Cada segon de presó, cada companya denunciada, cada mestre perseguit, cada amenaça, cada notícia calumniosa, han de contestar-se. A Sallent, a Ginebra i arreu. A la cel·la 68, a la paret del costat del llit, hi ha una foto del Montgrí. La seva silueta em recorda cada vesprada i matí la llibertat en majúscula.
No estic amb vosaltres ara, però com diu Virginia Woolf, no hi ha barrera, pany ni forrellat que pugui imposar-se a la meva ment. Molts petons a totes i a tots. Resistirem. Dolors Bassa. Estimada amiga, davant d'aquells que posen en perill i volen desmantellar la nostra llibertat individual i col·lectiva, hem de reaccionar plegades, perquè és el nostre bé més preuat i l'hem de preservar. No podem deixar que la desvirtuïn i la traeixin amb falses idees ni jocs de paraules. Cal que siguem valentes i que tinguem el coratge d'agafar de la mà a qui no pensa com tu o com jo, per treballar conjuntament, per desmuntar les falses idees de qui vol retallar la llibertat comuna, de qui no vol respectar els drets ni la capacitat d'escollir dels altres. Meritxell Serret. Amigues i amics, espero poder aportar el meu granet de sorra en aquesta lluita, en aquesta causa en la que estem tots. Penseu que per les persones que patim directament la repressió de l'Estat, qualsevol llaç groc, qualsevol sopar groc, qualsevol botifarrada, qualsevol concert, qualsevol xerrada, totes elles en el seu conjunt ens donen moltíssima força, ens donen moltíssima energia. I per això vull acabar tornant-vos a donar les gràcies, agraint-vos un cop més aquesta mobilització d'avui i que continueu fent tantes mobilitzacions com requereixi aquesta repressió injusta de l'estat que estem patint com a país. Moltíssimes gràcies i una abraçada gegant. Marta Rovira. Clara Ponsatí. Sense victimismes i amb tota la força, amb aquest acte ens conjurem a continuar exercint, cadascuna de nosaltres, el lideratge polític que ens correspon. Continuarem persistint en la nostra pretensió agosarada, la lluita pacífica i exemplarment democràtica per assolir la llibertat que com a poble ens pertoca i que hem reiterat repetidament amb els nostres vots. La presó, l'exili i les causes judicials no minven la nostra convicció ni les nostres esperances. Per llegir una carta també pujarà la Núria Pàmies i llegirà una carta personal que li ha enviat la Carme Forcadell a ella mateixa. Bé, la carta va dirigida a un grup de compromeses de Reus i diu: estimades compromeses, moltíssimes gràcies per la vostra carta, per les fotos que m'han fet molta il·lusió i per haver anat a l'acte que es va fer a Xerta i haver acompanyat a la meva família. Estic bé i sóc conscient que sóc a la presó per haver defensat la sobirania del Parlament, la llibertat d'expressió i el dret d'iniciativa dels diputats i diputades com a legítims representants del poble de Catalunya. Sé que sóc a la presó per haver complert amb el meu deure com a presidenta i com a demòcrata. Malgrat la duresa de la situació, estic ferma i resisteixo la falta de llibertat amb dignitat, perquè la meva dignitat és la vostra. Tinc confiança en el futur, i confio en la gent, en la bona gent que treballa per Catalunya i per la nostra llibertat. Ens retrobarem en llibertat i xerrarem sobre la vida, el futur i el país. Una immensa abraçada, us estimo, Carme Forcadell, presó d'Alcalá de Meco, 25 de maig de 2018. T'estimem, Carme.